El passat mes d'octubre, el govern de Cambrils anunciava un augment dels impostos de cara al nou exercici del 2024. Una pujada que suposa el 9,5% en l'IBI, l'impost sobre els béns d'immobles, i també l'1% en l'impost de vehicles de tracció mecànica. Encara que l'augment d'impostos hagi estat notícia en molts dels municipis d'arreu del país, tenint en compte la situació econòmica actual, per a moltes famílies es fa complicat poder suportar els comptes de cada llar. I d'això és el que es queixen precisament un grup d'associacions de veïns de Cambrils. L'impost de l'IBI l'han augmentat 3 vegades més. Això s'hi ha d'afegir que la compra, la llum, el gas, la gasolina, totes aquestes coses han augmentat per damunt de l'IPC. Hi ha famílies que no arriben a final de mes, tal i com caldria. Després de reunir-se i redactar un seguit de preguntes dirigides a l'equip de govern, s'han trobat amb una porta tancada a l'Ajuntament. La resposta va ser que no els volien respondre i els van denegar preguntes i al·legacions. Si no ens escolten, no tenen cura del ciutadà, que és el que representen, i del qui cobren, i no escolten a ningú i fan ús del poder per fer el que volen, de dir, bueno, hem decidit això, es fa així, no han contestat a les preguntes que se'ls van fer sobre el portal de transparència, que diu una cosa i no és correcta i volem que ens donguin explicacions sobre aquest tema. D'això no ens han dit res. Nosaltres, que ara els nostres associats i veïns de Cambrils, ens han quedat amb el dubte de dir, bueno, jo et faig una pregunta i tu em dius que desestimo la pregunta, què classe de resposta és aquesta, no? Llavors estem demanant explicacions, sabem que la resposta pot ser un no, evidentment, però serà un no perquè hi ha uns arguments que sustenten aquest no. Llavors nosaltres el que volem és que ens expliquen aquests arguments. Davant aquesta opacitat que denuncien que hi ha en l'Ajuntament, la voluntat és agrupar totes les entitats veïnals per a fer una federació. El que li agrada a l'Ajuntament és allò dividir i venceràs. Llavors hem decidit unir-nos per tindre més força i més pes, però això volem demostrar a l'Ajuntament de que aquí els veïns estem per alguna cosa, no només per pagar els impostos i callar la boca. Volem que se'ns escolti, no que se'ns menyspreï. Des de Canal Reus s'ha consultat aquest conflicte amb el govern cambrilenc. Fons municipals han declarat que aquestes associacions de veïns tenen realment interessos partidistes tapats sota el nom d'aquestes entitats, a banda d'acusar que les reivindicacions estan buides de contingut.